Plató deia qui ocupi el lloc de les lleis ha de ser decapitat, que és el mateix que van fer els jacobins i la Constitució de Robespierre, que era un antecedent de la Declaració dels Drets Humans. Fa un buidatge que és la definició pura de la ciutadania. La reivindicació aquesta de Robespierre ha estat molt simpàtica. És molt simpàtica perquè són els fundadors de la democràcia. Home, Robespierre no. Hi ha moltíssima gent que defensa... Mare de Déu, com estem. A veure, deixeu-me parlar perquè potser a vosaltres us fa gràcia, però jo crec que us fa gràcia des de la ignorància. Perquè Robespierre, la Revolució Francesa... No sabem ningú qui és Robespierre. Jo sí, però deixa'm que acabi. Jo no. Robespierre va ser una dictadura pels enemics de la República. No, pels enemics de la República no, pels enemics de Robespierre. Els girondins eren republicans. Aparellada amb la Declaració dels Drets Humans, al revers de la Declaració dels Drets Humans hi anava una guillotina, perquè quan una persona que no sotmetia a les lleis ocupava el lloc de les lleis, no se la podia ni jutjar, perquè estava ocupant il·legítimament el lloc de les lleis. Això és el que fa un monarca, i això és el que fa un tirà. No és que la llibertat d'expressió empari el dret a criticar el rei d'Espanya, és que qualsevol demòcrata el que ha de fer és criticar un tirà com el rei d'Espanya. Aquesta tertúlia del dilluns m'encanta perquè és molt divertida. Independentment de que de fons ja veuré que si algun dia guanya qui guanyi, segons qui guanyi em tallaran el coll via Robespierre, però vaja. A la qüestió de fons és així segur. Sí. ¿Qué coño es esto de la UDEF?